un grup de 8 esportistes escalencs va participar a la tercera clàssica de l'Olla de la Vall de Núria, una prova que enguany es convertia en el 9è Campionat de Catalunya de curses de muntanya i el primer Gran Premi Internacional de les Nacions. La prova ripollesa va tenir les màximes estrelles, 7 dels 8 campions del món, els catalans Agustí Roch, Kilian Jornet, Anna Serra, Teresa Forn, la francesa Corinne Fabre, l'anglès Rob Jebb i el mexicà Ricardo Mejías, a part d'altres grans corredors. La prova era de gran duresa, ja que en 21 quilòmetres de recorregut el desnivell acumulat era de prop de 4.000 metres, amb 4 pics de més de 2.800 i un de més de 2.900 metres. La sortida i arribada era al Santuari de Núria i al llarg del recorregut hi havia 5 controls d'avituallament líquid i sòlid. I pels que pretenien guanyar, els premis eren suculents. 2.500 euros als primers, 2.000 euros als segons i 1.000 euros als tercers. Finalment, Kilian Jornet, amb poc més de 2 hores i 15 minuts, i Emmanuel Abrizio, amb 2 hores i 52 minuts, eren els guanyadors absoluts. La prova començava dominant l'excampió mundial Agustí Roch, que era el primer en coronar el Puigmal, obtenint el premi Vèrtic a la pujada més ràpida. Acte seguit, però, Kilian Jornet i el mexicà Ricardo Mejía el superaven i passaven a liderar la prova. El ritme va ser molt dur en tot moment. En categoria femenina, en canvi, no hi va haver color. La italiana Emmanuel Abrizio dominava en tot moment la cursa, seguida de la valenciana Esther Gil i de la catalana Mireia Miró. Pel que fa als escalencs, el millor classificat era en Josep Caparrós, que arribava amb un temps de 3 hores i 44 minuts, i el segon era Francesc Sobirà, que arribava 5 minuts més tard. La resta d'atletes escalencs van ser Evelyn García, Sergi González, Xavi Pagès, Pere Guix, Àngel Torrent i Pere García. Un total de 2.500 espectadors, 200 al cim del Puigmal, donaven ànims a tots els atletes participants. La cursa tenia també un caire reivindicatiu, demanant que es tingui en compte la selecció catalana d'aquest esport.